Ciències Econòmiques i Empresarials anem a celebrar en memòria del professor Joan Sardà i Teixeus, que fou primer degà de la nostra facultat. En primer lloc, té la paraula la doctora Muriel Casals, professora del Departament d'Economia i d'Història Econòmica de l'Autònoma. Bé, a mi m'han encarregat, de fet m'han especialitzat en parlar dels primers anys de la vida intel·lectual de Joan Sardà. En aquells primers anys ja veiem com completa i complexa va ser la vida de Joan Sardà. Joan Sardà va estudiar, va ensenyar, va escriure i va participar en l'elaboració de la política econòmica. Va ser estudiant a la Facultat de Dret de la Universitat Autònoma Republicana. Pels que sou joves i no el veu conèixer, Joan Sardà va néixer l'any 1910. A la Facultat de Dret, que és l'únic lloc on es podia estudiar economia aleshores, va conèixer Vandellós, Reventós, Sánchez Sarto, altres mestres que el van decidir a triar l'economia. Per aprendre'n més, va viatjar a Londres i a Múnich, dos centres on aleshores es podia estudiar economia. Des d'aleshores no va parar d'estudiar. El 1933, 23 anys, molt jove, comença a ensenyar economia a la seva universitat, amb el que llavors era l'únic catedràtic d'economia, el Garra. I també ensenya fora de la universitat. Per indicació detallada, va donar classes a la Institució d'Estudis Comercials. Des d'aleshores no va parar d'ensenyar a la universitat i a fora de la universitat. Va començar a escriure, participant al debat i a la difusió de les idees econòmiques. Escrivia a revistes del catalanisme radical i socialista, com l'Opinió, la Justícia Social, i també en revistes assenyades, com Economia i Finances, com Espanya Bancària. I va començar a escriure llibres. Els seus primers llibres, Els problemes de la banca catalana, amb Lluc Beltran, publicat el 1933, i La intervenció monetària i el comerç de divises en Espanya, publicat el 1936. És un, ja, aleshores, un bon, un profund coneixedor dels problemes econòmics, en especial en els aspectes monetaris, i això el porta a participar en l'elaboració de la política econòmica. Els primers anys del 1936 era el vicesecretari de la Federació de Bancs i Banquers del Nord-est d'Espanya. I en començar la Guerra Civil el trobem amb altres economistes, com Alsina, com Pissunyer, participant en l'elaboració dels decrets de S'Agaró, aquell pla de transformació de l'economia catalana que es va promulgar el gener del 1937. Des d'aleshores tampoc va deixar de participar en l'elaboració de política econòmica. Després de la guerra es va exilar a Venezuela, on va continuar estudiant, ensenyant, participant molt directament en el Banc Central d'aquell país, i per sort per nosaltres, al final dels anys 50 es va tornar a fer entre nosaltres doncs, tot això, estudiar, ensenyar, escriure i participar en la política econòmica. Excelentíssimo y magnífico señor rector de la Universidad Autónoma de Barcelona, señor decano de la Facultad de Ciencias Económicas,
Queridos amigos, todos profesores y alumnos de la Universidad Autónoma de Barcelona. Agradezco mucho esta invitación para visitar esta universidad y además en una oportunidad tan merecida por el profesor Sardá, como es un homenaje al mismo, y tan emotiva para mí. El profesor Sardá fue mi amigo y fue una persona de la que no dejé de aprender durante todo el largo tiempo en el que he tenido contacto con él. En primer lugar, como economista y en particular como economista especializado en economía monetaria. Pero mucho más importante que esto, para mí ha sido su humanidad, su actitud ante la vida, ante los problemas que la vida nos va planteando, y por qué no decirlo también, su escepticismo ante las teorías y sobre todo cuando éstas tienen más de pretenciosas. En definitiva, el profesor Sardá es alguien a quien he querido y he admirado, creo que como todos los que han tenido la suerte de conocerle, por sus condiciones personales, su calidad humana y también por sus condiciones profesionales, sus conocimientos y su manera de transmitirlos, que hacían de él un maestro sin pretenderlo, alguien ha dicho, un maestro a la fuerza. Mi relación con él fue sobre todo durante sus años, largos años, en Madrid, sobre todo durante el tiempo en que desempeñó el puesto de director del Servicio de Estudios Económicos y otros puestos en el Banco de España, en el Consejo General y en el Consejo Ejecutivo. Entramos el mismo día, él y yo, y salimos también el mismo día. Y también en otras actividades que tuvo en Madrid, como por ejemplo reorganizar la cátedra de Teoría Económica Tercero, que se llamaba en un subtítulo Teoría del Dinero y del Comercio Internacional, en la Facultad de Ciencias Económicas de la Universidad Complutense, a la que yo pertenezco, por así decirlo, toda mi vida, primero como estudiante, luego como profesor, y ya me he salido ahora con esta cosa que llaman ahora profesor emérito, que quiere decirse que ya está uno para pocos trotes, ¿no? Pues en todas estas actuaciones yo he seguido de cerca la labor del profesor Sardá. Y sobre todo en su labor de asesoramiento a la administración, que hacía desde el Banco de España, que hizo con determinados organismos de la administración, muy particularmente con después, años después, a lo que voy a referirme fundamentalmente, con la Comisaría del Plan de Desarrollo, formando parte de una comisión consultiva que a ese efecto se creó, y también con algunos departamentos muy concretos de la administración y muy particularmente con los ministerios de Economía y de Comercio, en los cuales yo también estaba por razones de funcionario público. Podríamos hablar un poco de todo ello, pero no se trata a fin de curso de hacer perder mucho tiempo a los alumnos y, por lo tanto, creo que tengo que limitarme a algo que yo considero fundamental. Después de hablar con el profesor Lluís Barbé, que me invitó muy amablemente cuando hubo otro acto parecido a este en el Colegio de Economistas de Barcelona, pues creo que su aportación fundamental al bienestar de los españoles tuvo lugar como consecuencia de los trabajos que se hicieron antes, en y después del Plan de Estabilización, o como él prefería llamarlo, del Plan de Estabilización y Liberalización de la Economía Española del año 1959. Realmente, entonces, tuvo la oportunidad de prestar un gran servicio al país, porque aquello realmente significó un cambio sustancial en la política económica que en España se practicaba entonces, no en la que se practicaba en otros países de nuestro entorno, pero los modos de la política económica española fueron actualizados y fueron modernizados, y el camino hacia los organismos económicos internacionales que habían surgido en el mundo después de la Segunda Guerra Mundial y que para nosotros estaban cerrados, se abrieron precisamente como consecuencia de estas actuaciones en las que, insisto, el papel del profesor Sardá fue importantísimo. No
conviene olvidar que hubo dos factores que tradicionalmente, actuando acumulativamente durante décadas antes de la Guerra Civil Española, ya contribuían a alejar la senda por la que transitaba la economía española respecto de la que seguían otros países de nuestro entorno. Sin alargarme mucho en el tema, me refiero a la inflación, por una parte, consecuencia de la insuficiencia permanente, pudiéramos decir, de los ingresos públicos respecto de las necesidades del Estado, y por otra la protección, que era el único procedimiento para aislar el mercado interior de la competencia exterior, que cada vez se hacía más insoportable. Pues bien, este aislamiento, esta divergencia de sendas, es la que termina con el Plan de Estabilización de 1959, que por supuesto no termina con los problemas de la economía española. La economía española tiene y tendrá problemas siempre, igual que los tienen y los tendrán las economías de los distintos países. El problema es estar en una buena senda en la que tus problemas sean parecidos a los problemas del vecino. No solo por aquello de que mal de muchos, consuelo de tontos, sino más bien porque el hecho de que todo el mundo se proponga la resolución de ciertos problemas permite a un país situarse en una onda que lleva, o una ola que lleva a un buen puerto. No conozco otro caso más evidente de, para afirmar esa idea de que es muy importante que en un momento determinado y en un puesto determinado esté una persona determinada. Yo, puede que haya otros ejemplos, por supuesto en España, también en otros países, pero yo no conozco ningún caso como aquel en el que una persona, una gran personalidad como Juan Sardá, por las razones que antes, personales y profesionales que antes he mencionado, en un lugar concreto, el Banco de España, y dentro de él el Servicio de Estudios, y en un momento concreto, los años 57 en adelante, 57 a 59, sobre todo, en que se daban las circunstancias que permitían o que permitieron realmente, como después se vio, pues un cambio decisivo en la política económica española. Primero hubo las medidas preestabilizadoras del año 1957. El profesor Sardá, que se había incorporado un año antes, en el año 56, al Servicio de Estudios del Banco de España, colaboró en que se adoptaran esas medidas. Pero tuvo el valor de expresar a los ministros que las ponían en práctica que eso no era ni mucho menos todo lo que necesitaba la economía española en ese momento, después de una serie de décadas de aislamiento y después de muchos años de más que aislamiento desde el final de la Guerra Civil Española. Que era necesario un plan más amplio que se supusiera una reforma profunda de la política económica. Y que un plan de este tipo, para ser creíble, introducimos aquí la idea de credibilidad, que entonces no se utilizaba tanto, pero que hoy con la liberalización de los mercados es un concepto del que no se puede prescindir, ¿verdad? Las políticas tienen que ser creíbles, los agentes económicos tienen que creérselas, en definitiva. Tienen que creer que están bien diseñadas y que van a llevarse hasta a su término. Pues bien, esto requería un respaldo internacional. No bastaba con que un simple cambio de gobierno dentro del sistema entonces vigente del franquismo planteara que se iban a hacer las cosas de otra manera. Hacía falta que viniera alguien desde fuera a respaldar ese plan. Y para respaldar ese plan desde fuera, lo mejor era apostar a él. Claro, apostar a él significa que determinados organismos internacionales pues le daban una especie de aval de que el plan era bueno y que era un caballo que tenía ciertas probabilidades de ganar la carrera y ellos lo demostraban
poniendo unos duros, en este caso unos dólares, al caballo que iba a participar en la correspondiente carrera. Pero esta idea tenía también, la moneda tenía también su vuelta, es decir, ello iba a permitir también que los organismos internacionales que se hacían solidarios con el plan español y que además lo financiaban de alguna manera, o por lo menos lo respaldaban para conseguir su credibilidad, que al mismo tiempo abrieran sus puertas, cosa que era necesario abrir con un cambio de política económica. Con la política económica que entonces se seguía en España, las puertas de los organismos internacionales estaban cerradas, como lo estuvieron desde que fueron creados después de la guerra. Lo fundamental, por lo tanto, me parece la presencia del profesor Sardá, con una personalidad que todos ustedes conocen y en la cual no me quiero detener, pero con los apuntes de la profesora Muriel Casals creo que lo han dejado perfectamente claro para el que no lo tuviera ya, la importancia de su incorporación al Banco de España como director del Servicio de Estudios en el año 1956. Lo primero que había que hacer con el Banco de España es convertirlo en un banco central. El Banco de España era una sociedad anónima, Banco de España, sociedad anónima, en el cual estaban representados en su consejo los organismos privados, financieros, los bancos, etcétera, etcétera. Hasta el año 62 ya llevaba 6 años el profesor Sardá en el Banco de España, no aparece la ley que nacionaliza el Banco de España y que cambia su estructura hasta que recientemente una ley más moderna pues le ha dotado de una autonomía que entonces no podía ni siquiera soñarse. Un banco central en aquella época era fundamentalmente dos cosas: un gran servicio de estudios y un gran servicio de inspección de la banca y de las entidades financieras para permitir realmente el control de que se cumplían las normas que sobre dinero y banca emanaban de la autoridad monetaria. Autoridad monetaria que, por supuesto, no era el Banco de España. El Banco de España lo más que podía aspirar era a ejecutar la política monetaria. Eso si tal política monetaria existiera, porque no era la costumbre en la España de la época la existencia de política monetaria. Lo importante era la política fiscal. La política monetaria estaba de manera permanente subordinada a la política fiscal. Incluso se sostenían a los más altos niveles políticos ideas como que esto de los tipos de interés no funciona en España. Es decir, que no solamente no había política monetaria por subordinación a la política fiscal, sino que además se sostenía que no podía haberla, porque quizá otras economías eran sensibles a movimientos de tipo de interés y se suponía que esto no iba a funcionar en el caso español. Bueno, la importancia de la incorporación de Juan Sardá es clave, por lo tanto, en ese puesto, precisamente, en el que permite dotar al Banco de España de una cosa que, como he dicho, faltaba, de un auténtico servicio de estudios. Formalmente, el servicio de estudios del Banco de España existía, y existía desde los años 30 o fines de los años 20, ¿no? Pero realmente por una serie de circunstancias se habían producido una serie de bajas, otras personas habían pasado muy temporalmente, muy rápidamente por el servicio de estudios del Banco de España y alguna persona valiosa que todavía quedaba en el servicio de estudios del Banco de España pues se dedicaba a ciertos trabajos de tipo de interés de ellos mismos, ¿verdad? Trabajos a lo mejor interesantes, algunos de ellos están publicados, ¿verdad? Por supuesto, de Bernácer en su última época, el profesor Olegario Fernández Baños también en su última época, y algunos otros que no recuerdo en este momento. Repito que no es que no trabajaran, pero no trabajaban dentro de un equipo y sabiendo lo que hay que hacer en el Banco de España, en un banco central, en definitiva. El profesor Sardá ha contado y
ha puesto los medios para que eso no siguiera ocurriendo, que no se sabía cuál era la oferta monetaria en España. Es decir, nadie se había interesado en un cálculo de la oferta monetaria. Hoy parece a cualquier estudiante de primero o segundo curso de cualquier facultad universitaria, parece esto realmente disparatado. Pero es que nadie había dicho que aquello era algo que tenía que ser estudiado por un banco central y las personas que estaban allí, que decidían por sí mismas en qué sentido orientar sus investigaciones, suponiendo que investigaran, que el caso era, sí era el caso en algunos algunas personas, pues no se habían interesado nunca por este tema, que por otra parte no era fácil. En el Banco de España el profesor Sardá ha sido muchas cosas, pero muy fundamentalmente esa, ¿no? En el año 58, cuando la incorporación al fondo y al banco, había que nombrar una oficina de relación con el fondo y el banco, que estaba instalada en el mismo edificio, en la Cibeles, pero en otro piso, en el piso de arriba, donde estaba un organismo, el Instituto Español de Moneda Extranjera, que los que tienen más años recordarán. No estaba integrado en el Banco de España, estaba integrado a través de, con el gobierno, a través del ministro de Comercio, que era presidente del Consejo de Administración de ese organismo. Pues bien, cuando se creó esa oficina, que se situó en el IEM, porque era el que tenía el control de los pagos y la realización de la operativa de pagos con el exterior, el jefe de esa oficina fue el profesor Sardá, sin dejar de ser jefe del servicio, con lo cual se empezó a introducir, por así decirlo, el Instituto Español de Moneda Extranjera en el Banco de España, donde terminó estando años más tarde y desapareciendo, dando lugar pues a finalizar una etapa que fue una etapa de economía de guerra. En los años siguientes hubo una comisión preparatoria del plan de estabilización, la cual formó parte importante el profesor Sardá en nombre del Banco de España, ¿no? Fue consultado en la época, años ya fin del 59-60, cuando en la Organización Europea Cooperación Económica se hicieron los estudios para ver qué pasaba con esa organización cuando había cumplido ya prácticamente sus objetivos en materia comercial y en materia monetaria. El profesor Sardá fue uno de los que fueron consultados por la comisión que se llamó de tres sabios, encargada de hacer un informe al respecto, y siguió en el servicio de estudios hasta el año 65. En el año 65 fue nombrado asesor del gobernador del Banco de España. Después fue presidente de la Comisión de Estudios de la Reforma del Mercado de Valores en España, también nombrado desde el Banco de España, y finalmente, como he dicho antes, él y yo participamos al mismo tiempo, pero naturalmente con repercusiones y niveles distintos, ¿verdad?, en el Consejo General, el Consejo Administrativo del Banco de España, entre los años 78 y principio del 84, finales del 83. De todo esto, lo importante de su acción, todo ha sido importante, pero lo que fue verdaderamente determinante fue su participación en el Servicio de Estudios del Banco de España, repito, desde el año 56 hasta el año 65. Eso se nota en cuanto se cogen las memorias del Banco de España. Él entra en el 56, la memoria de ese año, que naturalmente es aprobada por el Consejo el año siguiente, como ocurre con las sociedades y con los organismos, etcétera, etcétera, ya tiene una serie de novedades, ya se han mejorado algunas estadísticas, ya se tecnifica la memoria. En la del año siguiente ya se añade un informe sobre la economía española. El Banco de España no informaba sobre la economía española, es decir, no era una parte de su memoria, como lo es de todos los bancos centrales del mundo, y lo era entonces, y hoy lo es hasta de los bancos privados, es decir, los bancos en su memoria pues suelen tener un capítulo dedicado pues a la marcha general de la economía. Esto no lo hacía ni siquiera el Banco Central. Desde que Sardá llega al Banco de España, el Banco de España introduce un informe sobre la economía española, que tiene este valor de estar hecho por el Banco de España, un banco que desde un poco más adelante, desde el año 62, va a ser ya un banco nacionalizado, pero que desde luego era un
banco, pues naturalmente muy ligado con el Estado, en el cual había representantes, por supuesto, de los intereses generales, aunque también, repito, había representantes de los intereses privados, de los intereses de las instituciones financieras privadas. Estos avances siguen en las memorias siguientes, en las que se incorpora algo que fue una aportación importante del profesor Sardá a las actividades del Banco de España, que fue el cálculo de las estadísticas de flujos y de fondos, de estadísticas de flujos y de fondos financieros. Bueno, esto es algo que se hace desde que él está en el Banco de España y desde que empezó a incorporar, ante la poca utilidad de cara a lo que había que hacer en el servicio de estudios de las personas y de la organización de entonces del servicio de estudios, empezó a incorporar al servicio de estudios del Banco de España personas nuevas, ¿no? El primero fue Antonio Sánchez Pedreño, hoy en el Banco Atlántico y pues muchos años en el Banco de España, ¿no? Antonio Sánchez Pedreño estaba haciendo una tesis doctoral en Inglaterra, si no me equivoco, en Cambridge, estaba bajo la dirección de Dennis Robertson, y el tercer curso del doctorado se le permitió por la Escuela de Economía que lo hiciera en Madrid, a las órdenes o bajo la supervisión del profesor Sardá. Bueno, esto es una confianza, digamos, de la Universidad Británica, ¿verdad? No tanto en la Universidad Española, cuanto en una persona concreta, el profesor Sardá, al que fue designado para dirigir los trabajos de finalizar la tesis, por cierto, sobre el sistema financiero español, de Antonio Sánchez Pedreño, y que le permitieron al profesor Sardá incorporarlo al Banco de España. Desde el año siguiente, desde el informe del 57, que se publica ya en el 58, el profesor Sardá da ya una estructura nueva, más actual, al informe, en el cual pues se parte de estudiar la situación monetaria y crediticia, después el mercado de capitales, después el sector público, después las relaciones con exterior y luego los aspectos reales de producción, salarios y precios, etcétera, etcétera, ¿no? Cierto que en aquellas épocas esto estaba de moda, el crear órganos pensantes en algunos centros. Esto puede parecer una cosa obvia en estos momentos, entonces quizá no lo era. Digo que al mismo tiempo que él crea su órgano pensante en el Banco de España, la verdad es que en algunos ministerios, y en particular en los ministerios económicos, fueron creados como consecuencia de la aplicación de la ley de procedimiento administrativo, ¿verdad? Pues las secretarías técnicas. En algunos ministerios había ya secretaría técnica, como por ejemplo en el de Industria y Comercio, en aquella época. El Ministerio de Comercio no se crea no se crea desde el año 51 hasta, y había ya también secretaría técnica, pero no era tal órgano pensante, era más bien una dirección general con otro nombre, se llamaba secretaría técnica, pero se ocupaba de ciertas cosas que se podía ocupar una dirección general. Desde los años 50, y por lo tanto dentro de esta onda en la que el profesor Sardá crea el servicio de estudios como órgano pensante en la administración, ocurre esto también, y repito, en ministerios como el del Comercio y el de Hacienda se crean o se transforman las secretarías técnicas, en el caso de que existieran antes, en órganos pensantes, ¿no? Y allí en esos órganos, tanto de los ministerios económicos, sobre todo Hacienda y Comercio, como en el del Banco de España, es donde se genera realmente el plan de estabilización o plan de estabilización y liberalización, como le gustaba nombrarle al profesor Sardá. Bueno, habría que decir por qué el plan y por qué en ese momento y no antes y no después. Bueno, ciertamente hubo unos detonantes.
En el año 57 se firma el Tratado de Roma. Nosotros no tenemos nada que ver con eso. La opinión pública de un régimen dictatorial pues no es como la opinión pública de un régimen más al uso hoy, ¿no? Pero, sin embargo, la opinión pública lee periódicos, y lee no solo los periódicos nacionales, sino también periódicos extranjeros. Y realmente, en el año 57 hubo una cierta conmoción como consecuencia de la firma del Tratado de Roma. Ya la había habido, pero menos con sordina, en el año 51, cuando se firma el Tratado de París, que instituye la Comunidad Económica del Carbón y del Acero Europea, del Carbón y del Acero. La Comunidad Económica Europea significa algo más importante. Y a fines del 58, la mayor parte de los países europeos y, por supuesto, todos aquellos que van a entrar en la o que entran en la Comunidad Económica Europea consiguen la convertibilidad externa de sus monedas. Las monedas, salvo la excepción casi única del dólar, no habían sido convertibles desde la guerra e incluso antes, puesto que el periodo entre las dos guerras no es un periodo de feliz recordación desde el punto de vista internacional, ¿verdad? No solo desde el punto de vista nacional, ¿no? Y por lo tanto, lo que ocurre entonces es que una serie de monedas, las monedas europeas más importantes, van a ser convertibles para no residentes. Y esto es algo que, por así decirlo, los más viejos de la localidad no recordaban, ¿no? Produce un cierto efecto, incluso en un país donde la opinión pública pues no tiene realmente. Yo creo que también, ¿verdad?, y aunque yo me incluya en el paquete, bueno, el año quizá 47 o por ahí, salieron los primeros licenciados de facultades de ciencias económicas en España, de las que había, Madrid y la de Barcelona al principio, ¿no? Bueno, esa gente, y creo que puedo hablar porque pertenezco, y así de viejo soy, a esa primera generación, pues no nos gustaba mucho que, al menos en economía, dejando aparte los problemas políticos, que en economía pues se cumpliera la propaganda turística esta de España es diferente, ¿no? Realmente nosotros pensábamos que era mejor no ser tan diferente y tener problemas parecidos a los demás, pero sobre todo no tener problemas que nosotros teníamos en nuestra economía y que se debían fundamentalmente a esto de ser diferente. Bueno, esa gente, pues, a la hora de colocarse, que a lo mejor no era tan difícil entonces como hoy, pues algunos entraron en la administración, otros entraron en el Banco de España, pero en la administración concretamente, en los ministerios de Hacienda y de Comercio, pues hubo oposiciones, como las había normalmente, y empezaron a entrar gente de las promociones de la Facultad de Económicas, que yo creo que traían otro tipo de razonamiento, por lo menos en el enfoque de los problemas económicos. Creo que también el ejemplo de algunos países europeos y muy particularmente Francia, en este país se ha copiado siempre de Francia, yo creo que porque era el único idioma que, no sabiéndose ninguno, pues encontrábamos más parecido, ¿no? Desde los Beatles sabe todo el mundo inglés y entonces ahora ya se puede copiar de más sitios, yo diría que afortunadamente, pero en aquellas épocas más bien se copiaba de los franceses. Pero justamente los franceses, el año 58, hicieron aquel plan de estabilización que se atribuía a Ruez y que más o menos propuso una comisión que estaba presidida por dos, por Armand y por Ruez. Estaba presidida por el ministro y eran vicepresidentes formalmente tanto Armand como Rueff, ¿no? Bueno, fue una época, el canto de cisne del Fondo Monetario Internacional ocupándose de los países, digamos, ricos, o por lo menos supuestamente ricos. Después el Fondo Monetario, como sabemos, pues se ha ocupado de proporcionar recetas para la recuperación o para el ajuste de países más bien en vías de desarrollo, países de América Latina, de Asia y de África, y ha abandonado un poco los países ricos, digamos así para simplificar,
que más o menos pues resuelven sus problemas por la vía del mercado, aunque tienen, si lo necesitan y lo desean, el consejo, digamos, y el asesoramiento del Fondo Monetario Internacional. Pues bien, yo diría que el profesor Sardá, lo he visto recientemente en una tesis sobre el profesor Sardá, que no me ha parecido muy buena, pero que tiene algunas cosas, en todos sitios se puede aprender algo, pues el profesor Sardá dice, y yo creo que eso es verdad, que él, más que en el plan francés, que aunque recomendado por el Fondo Monetario Internacional, pues tenía probablemente la impronta francesa, que son gente muy centralista y bastante intervencionista, hasta cuando se reclaman liberales. El profesor Sardá era un liberal en economía y en otras cosas también, y por lo tanto a él le gustaba más, lo he visto ahí y por eso lo cito, le gustaba más un plan como el que en Alemania, sin necesidad de Fondo Monetario, aplicó el profesor Erhard al terminar la guerra, un plan puro y simple de liberalización de la economía. Probablemente España no estaba preparada para tanto, probablemente después de 40 años terribles de intervencionismos en la economía, pues no se podía liberalizar sin más, y probablemente pues había que hacer, como en el caso francés, algo de coordinación de inversiones, etcétera, etcétera, y probablemente pues eso hizo que se eligiera esta fórmula, que no voy a decir que el profesor Sardá se opusiera a ella, todo lo contrario, fue él quien la propugnó de manera fundamental. Pero es posible que en su fuero interno le hubiera gustado una cosa todavía más liberalizadora desde el principio. Y por supuesto sí que más liberalizadora, eso sí me consta que le hubiera gustado desde el punto de vista político. No era posible entonces, como sí lo era, la liberalización económica, y entonces pues el profesor Sardá pues se conformó con un second best, pero sin perder de vista que esa liberalización económica acabaría trayendo la liberalización política. Se tardaría más o menos, pero aquello vendría, y de hecho lo que ha pasado después pues no le ha quitado la razón a él y a los que como él pensábamos que eso ocurriría de esa manera. He dicho no solo por qué un plan que hacía falta para alterar completamente el funcionamiento de la economía, el modelo anterior se había agotado, había que cambiar la política económica, y un factor importante fue que el año 1957 se produjo una crisis de gobierno, unas crisis que tenían un valor relativo, ¿verdad?, en aquel régimen, en el que los ministros eran nombrados y separados por una determinada persona. De todas maneras, ha habido, cuando se mira con perspectiva histórica, modificaciones ministeriales, si no se le quiere llamar crisis, más importantes y menos importantes. Todo el mundo reconoce que la del año 1957 fue más importante que otras. Entonces se incorporaron pues al gobierno los llamados tecnócratas del Opus Dei o próximos al Opus Dei. Lo importante yo creo que no fue tanto que pertenecieran al Opus Dei, lo importante fue que en aquel momento determinadas personas, y muy particularmente diría yo Albert Ullastres, profesor de economía igual, catedrático de economía igual que el profesor Sardá, y que era del Opus Dei, que era dentro de aquel régimen bastante liberal, no tenía nada que ver el liberalismo de Ullastres, que todavía vive felizmente, con el del profesor Sardá, pero todo es relativo, ¿verdad?, sobre todo en economía, y por supuesto en aquel momento Ullastres, que conocía el funcionamiento de las economías, que era un economista que sabía idiomas, lo cual no todos les pasaba en aquella época, pues había leído, sabía lo que ocurría en otros países, era también profesor de historia económica, lo cual le ayudaba a la comprensión de ciertas cosas en su perspectiva normal, y todo esto es un factor que colabora también a que entonces se maduren las condiciones para que entonces sí y no antes se pueda realizar el cambio. Por supuesto, muchos de los aquí presentes estaréis pensando y dice, bueno, ¿y el agotamiento de las reservas?
Importantísimo, claro, importantísimo. ¿Es lo único? Pues a lo mejor sí. Pues a lo mejor, si no hubiera habido economistas en los ministerios, y si no hubiera entrado Ullastres en el gobierno, y si no sé qué, y si hubieran acabado las reservas, pues a lo mejor, de todas maneras, se había hecho. Y si no hubiera estado el profesor Sardá en el Banco de España, pues a lo mejor también. Yo tengo mis dudas. Yo creo que eso fue un elemento muy importante, fue un elemento decisivo para precipitar el momento, pero tengo más que dudas de que con eso hubiera bastado, porque yo creo que todavía cabía hacer un par de operaciones que no sé lo que hubieran durado, ¿verdad?, para endeudarse por ahí fuera, ¿verdad?, y bueno, tirar adelante y pagar la gasolina de aquel año, que según palabras del propio profesor Sardá, pues estaba en peligro. Es decir, el Instituto Español de Moneda Extranjera tenía muy pocos dólares en caja, tenía unas reservas netas probablemente negativas, ¿verdad?, y no estaba en condiciones de poner en circulación ni siquiera aquellas licencias de importación que con cuentagotas iban saliendo del Ministerio de Comercio. Es decir, que había dos parones. El Ministerio de Comercio racionaba las licencias y el Instituto Español de Moneda Extranjera, que dependía del propio Ministerio de Comercio, todavía las racionaba más. Entre esas, pues ponía en circulación aquellas que le parecían más urgentes, teniendo en cuenta la disponibilidad de divisas, por supuesto, siempre escasas, ¿no? Bueno, entonces, en la preparación del plan de estabilización, la participación del profesor Sardá fue... ¿Habías dicho media hora? Sí. ¿Yo media hora? ¡Qué horror! Bueno, juro que en 5 minutos termino. Vamos a ver, fue muy importante. El profesor Sardá termina la preestabilización y le dice al gobierno que eso no es nada, que no se ha hecho nada porque no hay un tipo de cambio único de la peseta y que eso obliga a reconsiderar todo el problema. Y por lo tanto se monta un plan en el cual se hace sobre una base de un documento previo que elabora el profesor Sardá y que existe en los archivos del Banco de España y en el cual pues se abordan desde el tipo de cambio único y realista para la peseta, toda esa serie de medidas que en las que no me voy a detener porque no me dejáis y por supuesto porque todo el mundo son del dominio público. Se publicaron dos decretos, uno que fijaba la paridad de la peseta por primera vez desde que el año 1868-69 la fijara Figuerola, por cierto, desde entonces no hay una paridad de la peseta hasta el año 59, y luego otro decreto ley de medidas de ordenación económica, que es el que contiene la nueva política económica y que trata de acabar con la inflación estabilizando la economía mediante medidas monetarias y no mediante restricciones, trata de abrir la economía que estaba cerrada en la liberalización a través de la protección y de ir contra la protección liberalizando, y trata de eliminar intervenciones entorpecedoras de el mercado. Bueno, yo creo que todas estas razones son las que justifican que el plan de estabilización, preparado fundamentalmente por el profesor Sardá, negociado fundamentalmente por él con los organismos internacionales, en particular con el Fondo Monetario Internacional, y respaldado por los organismos internacionales, el Fondo Monetario y la Organización Europea de Cooperación Económica, finalmente apareciera en el Boletín Oficial del Estado y fuera, repito, esos dos decretos constituyeran un auténtico plan global. Si, según dice Keynes, que se le cita mucho aunque no se le suele seguir, pero por lo que hay que juzgar a las personas es por lo que hacen para mejorar el bienestar de la sociedad en la que viven, yo creo que el profesor Sardá ayudó de manera destacadísima, por no decir que de manera decisiva, a que España subiera un escalón en lo económico en el año 1959.
Después de esto fue posible la incorporación a todos los organismos internacionales, cuando la política no lo impidió, la incorporación también a la integración europea, es decir, a la comunidad, hoy Unión Europea. La economía española y España con su sistema político son algo normal entre los países de nuestro entorno, cosa que entonces no ocurría. El profesor Sardá ha escrito que el plan de estabilización fue una obra colectiva y efectivamente fue una obra colectiva. Pero dentro de esa obra colectiva, la posición del profesor Sardá fue una posición privilegiada. Y todos los que entonces le conocimos y todos los que entonces aprendimos de él somos unos privilegiados. Muchas gracias y perdón, pero yo había calculado terminar a la una y es la una menos tres minutos, ¿eh? Probablemente no he mirado la hora de empezar. Rector Degà y oients. Mirarem de que això duri poc, perquè pràcticament, i ho sabíem, els que hem arribat en aquesta estació termini que es diu el professor emèrit, que el Manuel Varela, testimoni de prop, col·laborador de primer ordre amb el Joan Sardà, en aquesta fase crítica tan important per l'economia espanyola, com va ser, resumint, concebre, parir i fer que el govern bategés. És l'última fase més difícil. Aquell govern bategés el pla d'estabilització, jo sabia que ell ens ho explicaria pràcticament tot. I el que no ens vol explicar tindrà que escriure-ho en un llibre de 500 planes mínim. Perquè això ens deixarà un testimoni important d'un del que per mi, i vostès hi estaran d'acord, és l'economista català més important del segle XX, com vàrem tenir ocasió de manifestar no fa gaire setmanes a la Real Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques, on es va celebrar una reunió a porta tancada, que això és el que passa amb les acadèmies de Madrid, sobretot quan no hi van els reis. Vull dir que van els reis s'emplena, eh? Però vàrem arribar a la conclusió de que la tràgica baixa que ha tingut l'acadèmia amb la mort, amb la desaparició del Joan Sardà, exigeix un seguit d'actes d'homenatge, alguns parlats, però altres i molts escrits, perquè no és en absolut normal que en aquest país es doni la conjunció de persones del talent, de la bonhomia, de sentit cívic i de patriotisme, i que es perdoni la paraula, que tenia Joan Sardà i deixeu. Jo puc dir breument que a mi ha sigut una sort que he tingut. M'han ensenyat economia molta gent, però ningú
com el Joan Sardà. Jo he tingut la sort, potser en moments força immediats, el meu accés a la primera càtedra, de ser el seu únic deixeble. D'arribar-me al seu despatx del carrer Provença i escoltar-lo, després de preguntar. Però us podria dir que jo allà en el despatx dels Joan Sardà, al marge de comprovar la vessant cultural d'aquell home, que em deia, escolta, avui arribo una mica més tard perquè tinc classe de llatí. Classe de llatí. I un altre dia, la mateixa petició d'arriba més tard, deia, és que tinc classe de matemàtiques. És a dir, que s'estava constantment millorant. No cal dir, tota una cultura que li venia ja d'un avi del qual no s'ha fet encara, no se n'ha fet justícia, i que junt amb noms que ara són freqüents, com el de Joan Maragall i el de Joan Isard, l'avi Sardà va contribuir a desmuntar, a arraconar, si es pot dir així, un vell diari que portava el senyor Maia i Flaquer, que es deia el Diari de Barcelona, i crear aquest trio, us dic, el que ara en diem l'avantguàrdia. És a dir, el que van voler crear en aquell temps, que després, en els anys de dictadura, va passar per un túnel que coneixem, i que jo també conec molt directament, perquè a l'avantguàrdia l'estabilització de la que ens parlava el Varela va tardar 3 anys més. Vam tardar 3 anys a fotre fora el Galliçó. Quan ja el dòlar anava a 60, encara tenim el Galliçó. Però dit això, estem amb el Joan Sardà. Un Joan Sardà del qual la Morel ens ha dit aquesta trajectòria, Londres, Múnich, jo ho podria dir-vos ara, i serà molt curt, que va provar 2 vegades, el Joan Sardà, 2 vegades, de ser catedràtic de Barcelona, de la Universitat de Barcelona, on havia estat un professor durant el temps de l'autònoma, no la vostra, l'autònoma aquella, i van haver aquelles coses que passen als tribunals, o passaven, sobretot quan eren de 5 membres, i el van deixar una vegada a Santiago i l'altra a Murcia. Cosa que ens va ser, vull que ho sapigueu ara, absolutament benèfica pel país, perquè a través del Pere Grases, del seu amic, va tenir lloc de director del Servei d'Estudis de Venezuela i de professor de teoria econòmica a la Facultat d'Econòmiques de Caracas. Allà dins, al marge del temps que va ser-hi, va tenir el contacte, per exemple, amb un amic del Varela, que recordarà, desgraciadament mort, el Ferraz, que van entrar amistat
relació amb un espanyol evidentment republicà. Però això sí que quedava clar. Més d'una vegada m'escrivia i em deia: escolta, aquest any La Vanguardia porta a la primera plana també la foto del Pomó. La foto del Pomó. I deia: doncs mira, doncs sí, tu, altra vegada. Doncs merda, renovo un any més l'estar a Caracas. Fins que va arribar un moment que la seva dèria de fer del Banc d'Espanya un banc central el va portar aquí. A través d'un amic, jo us puc dir, ara, que és una de les coses que tinc escrites perquè ho estic escrivint per l'Acadèmia Sobre Cerdà, i un senyor anava a dir felizmente fallecido, però ho diré, sí, felizmente fallecido. A mi diu: oye, usted que le conoce, ¿qué viene a hacer este tío del Orinoco? Diu: un moment. Diu: això de l'Orinoco ja sé que és un riu, ja, però li asseguro que es tracta d'un fora de sèrie i ja ho trobarà quan sigui aquí. Perquè l'arribada del Cerdà a Madrid va ser una arribada gairebé difícil. Va trobar amics immediats, com aquí tenim el Manuel Varela, com hi va haver l'Enrique Fuentes, com hi va haver el Juan Bernardo, com altra gent, però es va trobar amb un règim polític autocràtic que no li anava, no era el seu, però de moment a mi em va dir una vegada, una de les vegades va dir: mira, jo, aquesta economia, se'n va al carall. Vull dir, una vegada va haver fet els números del que podia quantificar-se, em va dir: se'n va al carall. Diu: el mal és que l'esquela no sortirà a l'ABC. És a dir, el mal és que pot anar durant això molt més temps. I llavors es va produir el miracle, el qual ha al·ludit molt bé com a la Varela, de que m'han dit: escolti, el que no hi ha són divises. No n'hi ha. Per Déu, no n'hi ha. I de seguida va sortir el porro de torn, ministre, de dir: no hi ha problema. El senyor diu: sí que hi ha problema, que a l'octubre no podrem pagar la benzina. I llavors va ser quan Servidor, amb unes oposicions de la primera que vam fer, vaig dir que no seria un èxit del règim tornar a l'espectro del gasògeno. Perquè ja estava bé, no?, tornar-hi. El senyor va dir que a l'octubre no podrem pagar la benzina. I va dir: no hi ha problema, són els àrabes, nuestros hermanos. Són autènticament com primos hermanos. I es va fer una petita exploració i va dir: germans, cosins, el que vulguin, l'Alhambra, però la benzina es paga en dòlars. I no es podria pagar en francs francesos o escuts portuguesos, amb dòlars, cosa que passa avui, eh? Si avui ofereixes a un d'aquests moros que hi ha per allà, li ofereixes una altra moneda que no sigui el dòlar, et miren com un possible estafador, com un Al Capone. Dòlars. I aquella manca de dòlars, jo recordo la tarda en què em va dir el Joan Cerdà, diu: en aquest moment vols saber quina és la reserva
de divises d'Espanya. Diu, no, si m'ho explicar, m'ho expliques, va. Diu, doncs, menys 10, millor no diu, com menys 10? Diu, de menys 10. És a dir que, si ho paguem tot, és que els vaig dir, no ens haurem de vendre el Prado, tu, bé. I ja es notava que allò no anava. I aquesta manca de divises, junt amb d'una banda el senyor Albert Ullastres, que jo vaig a donar la raó al Manuel Varela, entenia la jugada. Oh, entenia la jugada? Sense exagerar, també, eh? Anava al costat, al seu costat, i va ser molt important en aquells moments. El ministre de Finances, un aragonès de Burbàguera, Burbàguera és un poble on quan volen anar a fer festa, Setmana de Roca, el senyor Navarro Rubio no va entendre mai res, però tenia tota l'energia, tota la tossuderia que li mancava al senyor Llastres, que arribava un moment que llançava l'esponja. I el senyor Navarro Rubio va començar a fotre una reforma tributària del final del 57 que la gent a Catalunya encara recorda amb nostàlgia. Vull dir, l'avaluació global, entén? Va tirar per allà. No n'hi va haver prou. I va ser el senyor Sardà que el va convèncer de que no n'hi havia prou amb la política fiscal, sinó que s'havia d'actuar en política comercial i en política monetària. Amb la ràdio posada, diguent ara d'un moment a l'altre, diran el plan d'estabilització, Espanya, millor, entra a Europa, el dòlar a 60, estàvem absolutament disposats a sentir-ho i abraçant-se. I en vez d'això, què sabeu què va passar? Surt un tio i diu, oi, en aquest mateix moment, Federico Martín Balmontes entra el primer, por vez primera en toda España, en la historia universal del país. I després jo vaig dir, bueno, però ara, potser ara d'aquí anirem a l'altre, no? I que hem entrat a l'OECD, i vaig dir, i la emissora nacional conecta con Toledo para que María Fermina, que era la senyora del Balmontes, hable con su marido. Va tenir una conversa que jo no us la puc retallar. I vaig dir, escolti, i fins a la nit. I vaig dir, bueno, escolta, segur que s'ha provat això. Perquè aquí l'únic que queda clar és el de la bicicleta. Bueno, afortunadament, a la nit ja ens van dir que ho havia provat, i l'endemà al dematí, allò que en diuen el BOE, ja ho posava. Jo acabo, perquè també mirarà més del compte, però us vull dir una última cosa, sí que m'agradaria dir-la, perquè a la meva manera de veure, tants anys, més de 50 anys de tractar el Joan Sardà, m'ha portat sempre i m'ha deixat, i ara us ho diré, de l'última visita que vaig tenir bé, allò que ha dit, el Varela ha dit un rato, una vegada, l'escepticisme. Sabeu quin era? I em va passar a mi. I ho vaig sentir com si ho sentís ara. Fixeu-vos que és l'home que concebeix el pla de capitalització del 59. I em diu, saps què penso més d'una vegada? Que aleshores vam donar
más importancia a la inflació. Clar, aixeques just un moment, però si estem en el davant sentint l'arquitecte de l'operació, i el lliure, segur que vàrem apretar massa en un cantó i ens vam oblidar que el fonamental era el creixement a mig i llarg termini. Joan Cerdà, i deixeu-vos. És a dir, capacitat d'autocrítica d'un senyor que tenia tots els títols per sentir només lloances. Gràcies. El professor Antoni Serra Ramoneda. Durant uns 10 anys, un contacte molt estret amb el professor Cerdà, matí, tarda, dia rere dia, ens vèiem i tractàvem qüestions que ens afectaven els dos. Qüestions que pertanyien a dues categories diferents. Unes eren respecte a activitats privades. En determinats projectes, com era intentar crear un banc a Catalunya o ajudar a la construcció de les autopistes o dels túnels, més que la construcció, vull dir, el finançament i el plantejament econòmic dels túnels de Vallvidrera o de les autopistes que ara sortosament ja funcionen, i qüestions d'aquest tipus. Però, d'una altra banda, la segona qüestió que provocava aquests contactes era la Universitat Autònoma i la Facultat d'Econòmiques d'aquesta Universitat Autònoma de la que ell en fou el primer degà. Parlaré d'aquesta segona qüestió, sobretot, perquè és la que afecta a la majoria de l'audiència aquí present, perquè suposo que aquesta majoria està integrada per estudiants de la Facultat d'Econòmiques. En Muriel Casals ha dit que la vocació d'en Joan Cerdà era l'universitat, era ser professor universitari. Cal reconèixer, però, que la vida li va posar tota mena d'entrebancs per poder exercir aquesta vocació. Va començar a l'Universitat Autònoma Republicana. Era molt jove, iniciava la seva carrera, però va quedar estroncada per primer cop per la Guerra Civil. Acaba la Guerra Civil i ell comença novament a pensar en reemprendre la seva carrera universitària i, com ha recordat el professor Estapé, veu que es convoquen unes oposicions per ser professor universitari, calia passar unes oposicions a Madrid, i es presenta creient que potser podria ser designat catedràtic, i es troba amb un doble problema. D'una banda, que sobre ell hi havia aquell espectre de rojo i separatista, havia lluitat a l'exèrcit republicà, d'altra banda es manifestava català, el seu accent tot ho demostrava, i d'altra banda hi havia una altra qüestió, que era l'únic dels que integraven l'oposició, parlo del tribunal i dels opositors, l'únic que en aquests moments havia llegit Keynes. I en tots els seus exercicis va emprar la terminologia i els conceptes de Keynes, i el tribunal ni se n'enterava perquè no sabia qui era aquell senyor. I per tant, en conseqüència, si d'una banda era roja i separatista i de l'altra parlava d'unes coses estranyíssimes que ningú entenia, va perdre naturalment la càtedra i va tornar aquí a Barcelona pensant un altre cop que la seva vocació no podria realitzar-se. Quan es convoca una segona oposició, i aquest cop per la Universitat de Santiago es presenta, ell la guanya molt justeta, la guanya per 3-2. Just 3 membres del tribunal voten al seu favor, 2 en contra, i encara un dels 3 que van votar al seu favor després li va dir que havia votat al seu favor perquè anava a explicar economia a una facultat de dret, i que va, que l'economia a dret tenia una importància secundària, però que sí, la càtedra hagués estat per la Facultat d'Econòmiques, no l'hauria votat. Però la qüestió és que s'incorpora a la Universitat de Santiago i es troba en aquests moments que era una situació, estem parlant d'ans enrere, una situació complexa on a la Universitat de Santiago els catedràtics solters, i ell en aquell moment ho era, estaven molt mal vistos. I per tant havien de viure en una residència de monges, on els vigilaven per tal que no fessin barrabassades. El fet és que ell es va trobar en aquella residència amb tots els altres catedràtics solters, que a més eren de l'Opus, cosa que
Naturalment, era lògic, en part, tenint en compte aquesta circumstància. I no tenia res a fer. No tenia res a fer perquè, dintre la Facultat de Dret, l'economia no provocava absolutament cap interès. I, a més, a la biblioteca de la Facultat de Dret no hi havia absolutament cap llibre d'economia. I, per tant, es passava tot el dia passejant-se pel parc que hi ha a prop de la universitat amb un altre catedràtic, català i conegut, no diré el nom, que quan en Joan Sardà deia jo no sé què faig aquí, no tinc res a fer tot el dia, no tinc llibres per llegir de la meva matèria, per tant vull demanar l'excedència, vull anar-me'n. Aquest altre catedràtic li deia, però mira, escolta, mira aquesta ciutat, això és com l'Oxford espanyol. I ell sempre responia que era com l'Oxford però sense llibres. I per tant va demanar l'excedència. Després ja se'n va anar a Venezuela, com a assessor del Banc Central de Venezuela, i allà va començar la seva vocació universitària a seguir o a tenir una importància marginal. Ell era assessor del Banc Central de Venezuela, donava classes a la universitat, però sempre privilegiava o sempre donava més importància a la feina d'assessor del banc que no pas a la de professor universitari, tot i que, com poden comprendre, quan donava classes, la seva categoria era innegable. Torna a Madrid. És cridat al Banc d'Espanya, encapçala el Servei d'Estudis del Banc d'Espanya i, novament, comença a donar classes a la Universitat Complutense i dona classes de teoria 3, com ha recordat el professor Varela, però també, novament, la seva tasca fonamental, totes les seves preocupacions, anaven més aviat adreçades cap a l'important tasca que havia de dur a terme dintre del Banc d'Espanya que havia de cristal·litzar en el pla d'estabilització. Fa una altra oposició, va a Múrcia, però també demana l'excedència, no se li havia perdut res a Múrcia, es tornava a reproduir una mica la situació de Santiago i ja abandona tota idea de reincorporar-se i privilegiar a la universitat com a lloc de treball, com a lloc on realitzar la vocació que des de jove havia manifestat. Ja havia abandonat tota idea de tornar a la universitat quan el 1968 es crea la Universitat Autònoma i el responsable en aquell moment d'aquesta nova universitat que s'acabava de crear considera que cal proposar al doctor Sardà Deixeus, tenint en compte el seu prestigi, tenint en compte el seu nom i el respecte que mereixia per part de tots els economistes, de que si acceptava ser degà d'aquesta facultat i ser l'organitzador i el creador i el promotor d'aquesta facultat, seria segur un signe d'èxit. El professor Sardà es resistia. I es resistia per una raó, perquè deia que la proposta li arribava tard, que si a ell li haguessin ofert aquesta tasca uns anys enrere, l'hauria agafada amb entusiasme, perquè hauria significat complir els seus propòsits, complir la seva vocació. Però va ser molt pressionat i tenint en compte el seu esperit de servei que sempre va tenir, se'n va adonar que no podia defugir aquesta responsabilitat i finalment la va acceptar. Això que va permetre? Va permetre diverses coses. En primer lloc, que immediatament acceptessin incorporar-se a aquesta nova facultat una sèrie de professors de gran prestigi, de gran coneixement. Jo recordo, quan es va iniciar el primer any de la llicenciatura, el professor Bricall donava teoria econòmica, el professor Latorre donava dret, el professor Latorre recentment mort, quan havia estat membre del Tribunal Constitucional, el professor Nadal, història econòmica, i així successivament, és a dir, que vam aconseguir que noms molt coneguts s'incorporessin en aquest projecte, i això perquè davant d'aquest projecte hi havia el nom d'en Sardà Deixeus. Llavors, els anys van ser molt difícils. Aquells anys van ser molt difícils per dues raons. Aquells anys de l'inici de la Facultat de l'Autònoma van ser molt difícils, d'una banda, perquè hi havia una poca entesa entre el que n'era el rector de la universitat i el propi Sardà Deixeus respecte a com havia d'evolucionar la facultat. El professor Sardà volia que la facultat anés creixent molt a poc, anés creixent de tal manera que sempre primer hi haguessin els professors i després els estudiants, no posar, com sovint succeeix en aquest país, que es crea una universitat i posen els estudiants i després es va a la caça dels professors, sinó fer-ho a l'inrevés, anar creant professors, no n'hi havien gaires, i a poc anar fent créixer el nombre d'estudiants.
El rector, segurament perquè hi havia la pressió de la demanda, la pressió de tants estudiants que volien matricular-se en facultats econòmiques. La facultat de la Universitat de Barcelona estava ja molt saturada, pressionava perquè se n'acceptessin molts. I va haver-hi sempre una estira i arronsa entre rector i professor Sardà, on sempre s'havia de buscar compromisos, compromisos que possiblement no eren la millor solució. Hi havia una segona qüestió que feia difícil la tasca i que aquesta derivava de la situació política. La situació política en aquell moment significava que de tant en quant la facultat era en aquells moments allà baix, el que llavors es deia l'Avinguda García Morato, bueno, i de tant en quant ens tocava anar a la Via Laietana, ell i jo a la jefatura de policia, a convèncer un inspector de torn que deixés anar un estudiant que l'havien agafat en algun aldarull. I havíem de rebre unes bronques tremendes, i me'n recordo el pobre Sardà havent d'escoltar d'un inspector que la culpa és d'usted, que és un rojo, que no sé què, que no sé quantos, i l'home doncs aguantant el xàfec per tal d'aconseguir que deixessin anar l'estudiant i que es normalitzés la situació. Va haver-hi un altre moment d'una tensió tremenda, quan la facultat era molt petita, teníem 200 estudiants, i resulta que hi havien dos inspectors de la secreta. En aquella època sempre hi havia inspectors de la secreta, però eren tan pocs secrets que en comptes d'anar a classe seien al bar i es passaven tot el dia jugant als daus. Aquesta facultat té un deute immens envers el professor Sardà, que va saber en tot moment vèncer el que en aquell moment era la seva intenció i acceptar aquest càrrec tan difícil i que, malgrat aquestes dificultats de què he parlat, va saber dur a terme de manera tan esplèndida. L'administració ha volgut estar present en aquest acte d'homenatge al professor Sardà, i això demostra doncs, l'interès d'un professor que ha fet un gran servei en el país. Ell va tenir una trajectòria científica important, ha estat formador de professors, ha estat un gran mestre, i per tant, com ja s'ha dit aquí, i no sóc jo el més indicat per fer la seva glossa, ha sigut un economista, el economista català probablement més important que hem tingut en aquest segle. Per tant, vull agrair a la Universitat Autònoma, de la qual també jo sóc professor, el rector i el degà de la facultat, el fet de que hagin tingut present en la seva memòria el professor Sardà en aquest acte d'homenatge. Jo voldria complementar les paraules del doctor Serra, perquè si no recordo malament, en aquells anys 69, la Facultat d'Econòmiques va ser l'única facultat d'aquesta universitat que va començar pel tercer cicle, és a dir, pels cursos de doctorat. I això probablement va ser, vamos, amb tota seguretat, el doctor Sardà que va dir que una facultat com la d'Econòmiques s'havia de començar formant professors, fent recerca, fent investigació científica dintre del camp de l'economia per després passar a fer els cursos de primer cicle, en aquells moments no era de primer cicle, però els cursos de graduat. Això és una cosa important que no hem seguit, vull dir, ni la major part d'universitats ni la pròpia administració, en el sentit de que la pressió social ens ha fet portar a establir, a implementar llicenciatures en llocs i en universitats on potser hauria sigut millor començar per dalt, és a dir, començar formant professors i després portant els estudiants perquè aquests estudiants estiguessin ben formats en els cursos de graduat. Això és me sembla, un tret important del professor Sardà i que hauríem de seguir molt més sovint que no pas el seguim, que de fet no ho hem fet, me sembla que no s'ha tornat a repetir. En la programació universitària que actualment des de la Direcció General d'Universitats estem portant a terme, una mica d'aquesta impronta del doctor Sardà la volem seguir, especialment en les llicenciatures d'Economia i Administració i Direcció d'Empreses. En universitats joves com les de Lleida, les de Girona, hem començat per al segon cicle abans de començar per al primer cicle d'aquestes carreres d'Economia.
no hem sigut tan agosarats com el professor Cerdà, però ho hem intentat ser. I amb aquestes paraules, i agraint una vegada més a la universitat l'acte d'avui, cauria la meva intervenció. El doctor Joaquim Munts, professor d'Organització Econòmica Internacional de la Universitat de Barcelona. Estic content d'estar aquí perquè, en definitiva, vaig tenir l'honor de participar en els primers passos de l'autònoma, als que s'ha referit el doctor Serra. I tornar a l'autònoma una mica sempre per mi és tornar a casa. Seré molt breu perquè veig que encara hi ha tres persones darrere meu i això pot degenerar en una sessió maratoniana. Només vull remarcar, més s'han dit ja pràcticament les coses més importants que es poden dir del professor Cerdà, només remarcaré potser alguns fets particulars, alguns fets que em van afectar a mi més directament o dels quals jo vaig tenir més consciència directa. En primer lloc, el doctor Cerdà era una persona molt coneguda i respectada en els organismes internacionals. I això és molt important perquè estem parlant d'uns moments, estem parlant dels anys 50, en els quals Espanya encara era un país aïllat, un país una mica despreciat, un país desconegut, realment amb molt poca força en el món internacional. I el doctor Cerdà, per la seva circumstància d'haver estat a Venezuela i pels seus contactes que això li va permetre, era una persona que havia llaurat un camí, havia obtingut un reconeixement en els organismes internacionals. Reconeixement que va durar fins que ell va acabar la seva vida activa, perquè va mantenir una relació permanent, particularment amb el Fons Monetari Internacional, i anava a les reunions anuals, coneixia molta gent i era molt respectat. Jo des d'aquests organismes ho vaig poder notar i puc dir que realment la seva personalitat era molt respectada. Inclús a Venezuela, quan jo vaig representar aquest país en el fons i en el banc del 78 al 82, hi anava amb una certa freqüència i en el Banc Central hi havia persones que el recordaven amb molt afecte i el recordaven amb molt agraïment per tot el que havia fet. És a dir, va deixar a Venezuela una estela que evidentment les joves generacions ja no coneixeran, però en aquells moments encara hi havia moltes persones, bastantes persones almenys, que se'n recordaven molt de la seva tasca i en parlaven molt bé. Ja s'ha dit tot respecte al pla d'estabilització, el seu paper és crucial. Va ser un interlocutor, l'únic interlocutor que realment amb en Ferràs, que cal també mencionar com una persona molt important en aquest sentit, junt amb el doctor Varela, van dur endavant el pla d'estabilització i ell va ser, des d'aquest punt de vista, un interlocutor privilegiat amb en Ferràs i entre ells dos van tirar endavant l'estructura tècnica del pla. Estructura tècnica que es va fer en l'Hotel Palace en una habitació una tarda. L'etapa següent que em va permetre conèixer-la amb ell força va ser amb la fundació d'aquesta universitat, la posada en marxa de la Facultat d'Econòmiques, a la qual s'ha referit el doctor Serra. El doctor Serra era la mà dreta del doctor Cerdà en aquells moments i hi havia un grup de professors, dels quals ell n'ha mencionat uns quants, que ens vam engrescar molt amb aquesta tasca de posar en marxa la Facultat d'Econòmiques, que com ell ha dit estava a García Morato, en un edifici destartalat que ara és l'escola d'idiomes, em sembla, i que en aquella època era un edifici buit que es havia construït i que no s'utilitzava per res i que nosaltres el vam aprofitar per posar-hi la Facultat d'Econòmiques i iniciar la primera etapa. És veritat, efectivament, que vam començar
com ha dit el representant de l'administració, per un curs de doctorat. El curs 69-70 vam fer 5 cursets de doctorat i això jo crec que responia en primer lloc a que el doctor Cerdà volia començar, efectivament, com s'ha dit, formant la gent, formant professors, formant gent que fos capaç després d'ensenyar i de dur endavant la tasca universitària. També perquè així començàvem donant nom a la universitat i a la facultat, li començàvem donant un prestigi, un nom, i perquè ell creia que fer el pla d'estudis requeria temps, requeria que ho meditéssim i que no comencéssim precipitadament fent un pla d'estudis, de manera que el pla d'estudis va començar a posar-se en funcionament el 70-71, l'any 69-70. El curs 69-70 va ser de prova. Jo vaig donar en aquell curs un seminari sobre industrialització, en el qual hi havia persones que després han sigut molt importants. O sigui, darrerament, els que el visitàvem, vèiem, com ha dit el professor Estapé, doncs que havia entrat en una fase d'escepticisme que, com ell també ha dit, era bastant un període també d'autocrítica. En certa manera, ell era una persona amb una sòlida formació econòmica i l'economia tal com està funcionant avui en dia és complicada i és complexa i difícil d'entendre si s'apliquen els esquemes racionals, els esquemes ortodoxes. El qual li havia fet dir, i me'n recordo que això ho va dir quan li va donar la medalla l'Ajuntament de Barcelona, que si ell realment volgués ara dedicar-se a l'economia hauria de començar de nou a estudiar, perquè hi havia moltes coses que no les entenia, altres que no hi estava d'acord i altres que definitivament creia que eren una tonteria. O sigui que el món tal com es desenvolupava des del punt de vista econòmic, sobretot amb aquesta globalització dels mercats, doncs per ell era quelcom. Ell era un home molt format en la disciplina de Bretton Woods, un home que havia entès molt bé el que són els plans d'estabilització, el que és el funcionament d'una economia des d'un punt de vista d'ortodoxia monetària, etc. I tots els desenvolupaments actuals li semblaven una mica passats de rosca, per dir-ho de forma gràfica. Jo crec que s'ha destacat el seu liberalisme i crec que és cert, era un home profundament liberal i era també un aspecte que s'ha dit, però també vull remarcar, era un gran català, un gran catalanista, un home que sempre va estimar molt aquest país, pel qual va sofrir realment, del qual va tenir que marxar, però jo crec que al final va tornar-hi, va rebre un reconeixement general, va ser ben acollit i al final jo crec que va ser molt, molt bo per ell i crec que ell ho va apreciar molt i que va ser un cert consol per ell que els anys finals de la seva vida els pogués passar a Barcelona amb aquest reconeixement públic, amb aquests amics que van ser per ell doncs, un valor fonamental. Moltes gràcies. Sí, té la paraula el doctor Jacint Ros, professor de Política Econòmica de la Universitat de Barcelona. Per intentar aportar algun valor afegit, jo em limitaré al rumiar del professor Cerdà els 10 darrers anys de la seva vida. Rumiar lúcid fins al darrer moment. Sembla que una de les seves darreres idees, en un cert sentit econòmic, és quan cap al 22 de desembre del 95 li diu a la seva dona Maria Cinta: «Ja hem pagat la doble, l'assistenta i l'infermera». Doncs aquest rumià, sí, autocrític, escèptic, aquest rumià que el portava una mica al llindar de l'ortodòxia convencional, amb un cert desencís.
Veiem-ne tan sols tres o quatre aspectes. Ell insistia molt en que es tenia que produir una nova conferència monetària internacional. Que no funcionava el volum de pagaments institucionals i públics respecte al volum creixent dels mercats i que això podria tenir conseqüències importants augmentant les restriccions cap a unes polítiques econòmiques que tenien costos socials sobre els que insistia cada vegada més. Això, per exemple, el que ha insinuat, ha suggerit també el professor Sardà, aquest reduir un punt l'inflació amb tots els costos que suposava, sobretot si es feien només en polítiques monetàries, cada vegada el neguitejaven més envers, per exemple, els costos quan a l'empleo i a l'activitat. Cada vegada parlava més d'aquests nivells d'atur. Què estem predicant? Quina convencionalitat han fet i quins límits d'això? Això era bastant recurrent a les seves idees. També respecte a la Unió Europea se n'anava una mica de les complicacions que podien resultar per a Espanya cap a la complexitat de la mateixa estructuració de la Unió Europea, a el que insistia sempre, sobretot al llarg del procés d'ampliació. Amb les noves polítiques d'oferta hi tenia que estar prou d'acord, però procurava que no s'oblidés mai la vessant a la demanda. Això suposo que li venia dels seus esquemes teorètics. Podríem dir que Sardà era un bon analític amb vocació sistemàtica cap a la política econòmica, però un bon analític, i no trascurar, doncs, la vessant de la demanda. El que portava inclús amb la crisi curta però intensa del 92, 93, 94, el portava a preguntar-se com hagués seguit aquesta crisi si no hi haguessin els nivells de protecció social actuals. Com a elements no hi ha, que això crec que també l'havia mogut a la seva estructura de valors, no hi ha com a elements de solidaritat, com a elements de defensa o justificació del sistema, sinó com a elements d'estabilitat de l'economia. D'estabilitat de demanda de l'economia. Això també era un recurrent a les seves exposicions. Del tema de Catalunya, de l'economia catalana, no se n'oblidava. Havia estat els dos darrers projectes i realitzacions dels estudis sobre economia catalana del Banc de Bilbao. Havia estat coordinador i prologuista. Val la pena retrobar els pròlegs que va fer en aquests estudis. I, en general, apuntava, per exemple, que l'estructura financera de Catalunya, el seu plantejament quant a sector públic, les institucions financeres disponibles i els fluxos del dèficit fiscal eren un element que difícilment seria consistent amb una dinàmica reeixida a mig i llarg termini. Aquí veia un desequilibri important, un motor de privatització i un motor de inclús de pèrdua de control sobre el sector empresarial privat, perquè d'alguna manera es tenia que produir una certa entrada de capital privat, com de fet s'està produint, i per tant una pèrdua de posicions en alguns sectors claus. Jo la facultat, parlant de la facultat a la que hi ha estat uns 14 cursos per la meva banda, jo el vaig veure amb la seva actuació universitària més sistemàtica, perquè l'havia seguit una mica a Madrid també, a la seva actuació universitària més sistemàtica, molt més que la que va tenir engegant alguns cursos de teoria econòmica a la nostra facultat, a la Universitat de Barcelona, en el sentit que al llarg de 3-4 cursos es va ocupar realment de l'estructuració de la facultat. Jo el recordo jornades
a l'hora que li quedava ell cap a les 6:30 de la tarda, jornades a l'estiu, al llarg dels mesos d'estiu, preparant les coses, reunit fins a les 9 del vespre, o sigui, realment recuperant, diguéssim, una oportunitat que no li havia estat brindada anteriorment. Això és bàsicament el que volia aportar d'aquests, sobretot quan les preocupacions dels darrers temps, que poden estar a la base d'aquest escepticisme que van trobar diferents visitants. Jo ho vaig poder fer, visitar-lo els darrers anys, per la bona disponibilitat d'ell, de la seva família, i també per mi era una motivació ben egoista saber com reaccionava als diversos escenaris que s'estaven produint sobre les nostres economies. Moltes gràcies. Té la paraula el doctor Joan Clavera, professor del Departament d'Economia Aplicada d'aquesta universitat. Com degà d'aquesta facultat, vaig tenir l'honor de, primer, de dedicar-li una portada de la l'estudiant de la facultat del 93-94, i després, amb tota la facultat, de retre-li el darrer homenatge, em sembla, en vida, el qual va poder assistir el doctor Cerdà. I com ja és molt tard, només vull acabar de la mateixa manera o amb les mateixes paraules una mica canviades amb què acabava la introducció amb la guia de l'estudiant del 93. Deia: ens toca a tots procurar que aquesta facultat, i ara posaria que aquesta universitat, malgrat les dificultats materials i circumstancials, i això ara encara ho remarcaria més, conservi i augmenti l'esperit de superació que va marcar el doctor Cerdà. Gràcies. A continuació té la paraula el doctor Lluís Barber, degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. Voldria agrair l'empenta del rector perquè es portés a terme i la presència de la seva vídua i familiars, i també la d'alumnes i professors. També voldria agrair la col·laboració de tots els amics, companys, deixebles i estudiosos de l'obra de Joan Cerdà i Deixeus, que són tants que han convertit aquesta mesa en una mena d'altar barroc, com podeu veure. I a part, hi ha dues persones que hi haurien volgut ser i que no han acabat de completar aquest altar, que són Luis Ángel Rojo, que ens escriu una carta en la qual diu tres vegades: siento mucho tener que declinar esta invitación a la que me hubiera encantado poder adherirme, lo siento de veras, y después manuscrit, otra vegada, lo siento de veras, pero me es realmente imposible aceptar la invitación por mi cargo. Por ocupación de mi cargo, perdón. Y la carta d'en Bricall, que es, les dues coses són faxos arribats aquest matí, que ens diu el president de la Conferència de Rectors Europeus i exrector de la Universitat de Barcelona i exprofessor d'aquesta universitat, que, entre altres coses, diu: els que varen tenir l'honor de treballar amb ell en l'organització primera d'aquesta facultat, tenim de les reunions que al caure a la tarda presidia el decanat de la facultat un record permanent de la seva capacitat de reduir problemes complicats a la seva dimensió essencial i normalment més senzilla del que ens pensàvem. La nostra promoció d'econòmica es va tenir la satisfacció de rebre d'ell un trimestre de teoria 2 a la facultat. Em sembla que hi ha una continuïtat total entre el que llavors ens va ensenyar, els primers informes sobre l'evolució econòmica del Banc d'Espanya sortits de la seva mà i que buscàvem afanyosament per llegir-los, i les seves opinions sobre la política econòmica i particularment la monetària en diferents períodes. Potser en algunes ocasions s'hi sentien influències teòriques diferents, però tot arreu hi havia el convenciment que les qüestions monetàries exigien la confiança com a darrera instància de validació. Les circumstàncies d'aquells anys van ser avares en poder comptar amb el mestratge de Joan Cerdà a Barcelona. Tanmateix, aquesta brevetat queda compensada per la intensitat, i d'això n'estem molt agraïts. Et prego, benvolgut degà, que m'excusis davant dels amics de la taula i els quals m'hagués agradat de sentir. També voldria que saludessis de part meva a la senyora Cerdà i a la resta de la família, en particular l'Anna Carreras, si hi és present. Doncs res més, jo m'adhereixo a tot el que s'ha dit en aquesta taula i passo la paraula al rector.
existissin, senyor Degà, benvolguts amics, especialment la família de doctor Sardà. També breument, perquè doncs, la personalitat del doctor Sardà doncs, ha fet, com explicava el Degà, que moltes persones, i algunes no han pogut venir, volguessin participar en aquest acte, que van començar a pensar immediatament de succeir el traspàs del doctor Sardà, que va agafar la universitat en període de no activitat, i que el degà i jo vam discutir o vam acordar la conveniència de no fer-lo immediatament, ja que hi havia hagut, com deia el doctor Clavera, un acte que ja s'havia celebrat a la facultat i que, per tant, podíem agafar una certa distància del moment de la seva mort, i és ara pel que es fa en aquest moment. És a dir, no, la universitat, la facultat, van estar des del primer moment, doncs van ser conscients que estàvem al davant d'una figura que requeria un acte com el d'avui. Aquesta universitat doncs és fruit segurament en molts aspectes del moment en els que va néixer, i moltes de les qüestions que són normals a d'altres universitats de més antigues, nosaltres no en tenim costum. Això que fem avui és el que se'n diu una necrològica, i caldria, donada la personalitat del professor Sardà, segurament doncs demanar el paranim de la Universitat de Barcelona, pot ser fins i tot parlar des de la trona. Per una personalitat així, aquesta universitat no tenim togues, no tenim aquesta sala també, doncs és poc adequada, diguem, per a la celebració d'actes que tenen un elevat contingut universitari, com és el que fa en aquest moment l'autònoma recordar una personalitat insigne. O sigui, la universitat recordar a un dels seus millors membres que ho està en un moment determinat. Jo no puc parlar de professor Sardà ni com a economista, ni tampoc vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo personalment, i ho haig de fer institucionalment en el sentit de reconèixer l'evidència d'una tasca universitària i no universitària exemplar, en el sentit d'una persona que veu clarament un lligam entre docència i investigació, i que només una docència de qualitat pot ser assolida a través d'una bona formació investigadora, i que al mateix temps es compromet amb la societat i té una activitat que arriba a ser transformadora de la realitat sobre la que actua. La lectura del monogràfic de la revista Economia Catalunya sobre en Joan Sardà em va permetre, diguem-ne, va cridar la meva atenció algunes coses que s'han dit reiteradament, però que voldria subratllar, de manllevant algunes de les coses que deia el professor Serra Ramoneda en aquest número, no? L'escepticisme, una paraula que s'ha repetit sovint, la necessitat d'evitar les improvisacions i les corredisses que tant semblen agradar al nostre món acadèmic, vàlid en aquell moment, vàlid ara, la necessitat de la flexibilitat, l'antidogmatisme, un ensenyament personalitzat, tot això també continua sent vàlid, la necessitat d'un professorat de qualitat i experiència per adequar a una xifra d'estudiants, segurament un pla d'estabilització universitària doncs que evités la situació actual hagués estat per la universitat segurament tan necessari com el pla d'estabilització econòmica. Bé, en qualsevol cas, aquest acte té aquest sentit de reconèixer una personalitat extraordinària, de recordar-lo entre nosaltres, i també de transmetre a la seva família el sentiment de reconeixement d'aquesta altra seva família, també la universitària. Moltes gràcies. Aixeca la sessió.